Hola! És la Maria Àngels? Sí, i tu de Gemma, no? Sí, soc la Gemma. Què tal? Molt bé, i tu? Que vens aquí perquè t'han convidat. Sí, no? per lo També? de l'altaveu. Sí. Tu també? Sí, jo també. Som-hi cap a dalt, aviam si... Aviam què? Aviam què fem. El teletransport sempre ha estat un somni de la humanitat. S'entén per teletransport el trasllat d'una matèria d'un punt a un altre sense travessar l'espai físic. Aquest mot va aparèixer per primera vegada a les històries de ciència-ficció i als relats paranormals. Però, segons els coneixements actuals de física, el teletransport no és possible. Tot i això, en el món digital, en certa manera, sí que podem aconseguir el teletransport. Aquests darrers mesos ens hem passat moltes hores teletransportant-nos a reunions i a llocs de feina. Avui posarem en contacte generacions per aprendre sobre les videotrucades, una manera d'estar amb algú sense traslladar-nos-hi físicament. Això és l'Altaveu. Al programa d'avui hem convidat a la Gemma i a la Maria Àngels. Aviam, explica'm una miqueta. Què és el que fas tu? Soc la secretària d'Igualtat i Polítiques Socials de la UJP-UGT de Catalunya, o sigui, de la gent gran. La Maria Àngels és activista en la gent gran i experta en la solitud no volguda. Soc una persona activa. Necessito tenir ocupat tots els minuts de la meva vida. Per exemple, lo de la solitud no desitjada de la gent gran, que ja portem un parell d'anys que estem treballant-hi. Bueno, la solitud no volguda és la més trista de les solituds, perquè una cosa és que tu vulguis estar sol, però que quan una persona arriba a gran es trobi sol perquè no té família o si en té no els veu, això és el pitjor. Aquesta gent que està sola, hi ha molta gent que no té família, no? Sí, la gran majoria no té família, però també és veritat que hi ha una sèrie de persones que tenen família però no tenen contacte. Clar. Ho coneixia, no coneixia el terme de solitud no volguda, però era conscient que això és un problema actual i que no només d'ara. Per sort, hi ha gent com tu, gent jove, que ens ajuda molt. Jo durant la quarantena vaig haver de buscar distraccions. La Gemma és tiktoker i cantant. Al TikTok, per exemple, acumula 60.000 seguidors. Una nena estudiosa, a les altres ella les té furioses. Agafar cançons en castellà o en anglès i feia versions en català i a la gent li agradava i jo vaig continuar. Ara, per exemple, tenim el tema de la barrera digital discriminatòria. Nosaltres venim d'una època que molts no sabem ni utilitzar un ordinador. Imagina't, veus allò allà amb tantes llumetes i tantes coses i dius, i ara què? Com ho tinc que fer anar? He anat aprenent una mica, però hi ha gent com jo que és que no en tenen ni idea. I no tenen tampoc ningú ni mitjans per aprendre, ni ningú que tingui la paciència per ensenyar-los. A mi m'agrada molt ajudar la gent gran perquè per mi, jo a vosaltres us considero els més savis, és a dir, sou com un exemple a seguir per la nostra generació i jo crec que se li ha de donar una oportunitat a les persones perquè us va tocar néixer en una època que no teníeu tots els mitjans i totes les facilitats que tenim nosaltres, però per això no vol dir que no tingueu capacitats ni que no pugueu arribar a aprendre i arribar a fer les coses com les fem nosaltres. Que amb aquest tema del Covid, doncs escolta, gràcies al que han pogut fer videotrucades, amb els seus mòbils en feien videotrucades i si no inclús amb aquestes plataformes que hi ha. Que les plataformes, home, no és fàcil entrar en una plataforma perquè tu et poses, bueno, sí, vale, ara vaig a parlar amb el Zoom, però comences allà, et surt en anglès, et surt una sèrie de coses i has d'anar, bueno, però molts ho hem aconseguit. Llavors, és un triomf per nosaltres també, veure que podem fer coses que fa la gent jove. Hola, Gemma. Per què no li expliques a la Maria Àngels com fer una videotrucada? I tant. Oh, Què et sembla? estupendo. Tu en fas? N'has fet algun cop? Sí, jo ho intento. Conec, per exemple, el Webex, el Zoom, el Jitsi, no sé quin més hi ha, el Meet també. No sé si he fet servir algun més. Aquests són els que he utilitzat més, perquè han sigut els més populars, no? Almenys en l'entorn que jo em bellugo. M'he quedat flipant. Home, és que sabia més programes que jo, gairebé. O sigui,
sabia moltíssims programes. Bueno, al començament no m'agradava, perquè, esclar, vull dir, és molt fred, però també és veritat que això ho he començat a fer ara quan ha començat el Covid, que la veritat també ha sigut una ajuda molt gran. Jo veig les videotrucades una eina molt útil, no et sembla? I és fantàstic. Pensa que jo tinc amistats que els fills i els nets viuen a l'estranger. Clar. I és fabulós que es puguin posar davant de la seva pantalla i poder parlar amb ells. No és el mateix que tenir-los en carn i os, No, però almenys és alguna cosa. Si els tens allà, els veus. Molt bé, les videotrucades és un invent fantàstic. Mira, anem a entrar a l'Skype, per exemple. I has de picar els teus contactes. Ah, molt bé. I aquí pots convidar gent. Veus? Posa invitar a Skype. Conéctate con amigos y familiares. I si cliques, doncs ho pots enviar als teus contactes. O sigui, encara que no tingui compte, també es pot... Exacte. Tu si molt t'has bé. creat la teva compte de Skype, clicant aquí el que pots fer és com enviar una notificació a aquella persona amb la que vols fer trucada perquè ella com s'afegeixi també a l'aplicació. Estupendo. M'entens? Sí, sí, fantàstic. I després, amb l'Skype pots parlar també amb missatge. Per exemple, hola, pots trucada? Podeu estar parlant i després jo, si vull trucar, clico aquí. Ah, molt bé. O sigui, li envies primer l'avís i després... Clar, jo puc enviar-li avís o no, o estupendo. puc donar-li a trucar. O sigui, és molt fàcil d'utilitzar. Està molt bé, Ho has vist, oi? Sí que és I fàcil. aquí, veus que hi ha com una personeta? Sí. També pots afegir a la gent pel número de telèfon, directament. Jo l'Skype és el que porto més temps utilitzant-lo. Està molt bé, és molt pràctic, però I és més fàcil, potser, eh? sí, és més senzill, però sí que és veritat que per fer trucades, perquè tu, per exemple, les utilitzes pel Consell, no? Sí, I sou diverses persones. sí. Ui, 20 o 30 persones a Clar. cada videotrucada. Per sí. tantes persones és millor o al Meet o al Zoom, per exemple. Jo quan feia classes telemàtiques amb el tema del Covid, les feia per Meet sempre. Tu pots posar unir-se con un código i la persona que ha creat aquesta reunió o la trucada te l'envia i tu doncs marques si t'ha enviat 2, 3, 4, 5, D i entres directament a la trucada. O sigui, Està bé. aquest és molt fàcil. O sigui, realment s'ha donat ella que era una cosa senzilla i que el problema estava en que hi havia poques persones que estiguessin disposades a ajudar a aquesta gent gran que li costava i que estava sense recursos, però que realment és algo senzill. No, ho veig molt fàcil, ho veig que hi ha gent que sí, que ho pot entendre perfectament, perquè no és complicat. Tens raó, jo ho veig també. És senzill, és senzill. Però si no tens una persona que t'ho expliqui i que tingui paciència i que estigui al teu costat Sí. i et vagi ajudant, Però la veritat és que està jo molt crec bé que i és algo molt senzill. És senzill, Sí. és entretingut. Conec gent gran i bueno, això els ha donat vida, És que totalment. Perquè, clar, amb el temps de Covid, això era l'única manera, la finestra que tenies de veure el món. I ara encara seguiu fent videotrucades? Doncs mira, doncs sí, la veritat. Sí? Es fa mixta, hi ha hagut una reunió o dues només presencial amb molt poca gent, però quasi totes les que fem són mixtes. Bueno, i suposo que això ha vingut per quedar-se, vull dir, jo penso que quan ja passi el Covid del tot, doncs, bueno, potser no ho utilitzarem tant, però hi haurà coses que encara continuaran sent en videoconferències. Clar. Tu saps que des del mòbil també pots fer videotrucades mentre estàs pel carrer? Ah, doncs no ho sabia. Tu tens, per exemple, WhatsApp? Sí, sí. Doncs des del WhatsApp mateix pots fer videotrucades. Ah, sí? Ah, doncs m'ho expliques? I tant, vols que ho provem? Vale, Aviam. vale. Espera, mira. Veus? Entra. Aquí? Sí. Vale. Mira, per exemple, podem trucar amb El aquest, Josep. no? Qui és? El meu marit. Ah, vale. Vols que el truquem? Sí, Aviam, truquem. Veus aquí? Sí, aquí on hi ha això. On hi ha la camareta. On hi ha la d'això? No, aquí, No, la aquí. càmera. Sí. A veure, doncs, Veus? aviam. Mira que guapes. Ens veiem, nosaltres? Sí, Oh, sí. sí. Aviam si no hi serà. Ai! Hola, què tal? Mira que estic aquí. Mira, aquí ha plogut fins ara fa poc, Ara ha sortit el sol. Veus? Des del carrer Bueno, està. bueno. Que bé s'escolta. Sí, se sent molt bé, I es veu bé, I tant. Està molt bé. Vale, sortit. Ens veus bé?
Mira Sí, quina... això és bé, bueno, la meitat de la cara una, l'altra meitat sencera. Estic aquí, que ella m'està explicant. Ella m'està explicant com es fan les videotrucades, que jo no sabia. I goita, mira, doncs... No sabia? No, Mira, ells no, no sabia, no. Tu sí, no? Has sabut que era una videotrucada? no t'explica les Sí. coses. No, que va, que va. Això va bé que t'ensenyi. Veus? El seu marit s'ha quedat flipant, però que el marit ja sabia, perquè el marit l'ha agafat perfectament. Doncs, no sé, haurà pensat que m'hi he equivocat o qualsevol cosa, perquè normalment jo no el truco, i menys en videotrucada. I això només pots parlar amb una persona o No, pots parlar amb mira, més? veus aquí? Sí. Aquí pots afegir a qualsevol persona. Ah. Si ara volguessis afegir a la vostra filla o fill o Sí. qui sigui, pots clicar-hi també. Ah, doncs està molt bé, I no sé si és fins a 4 o 5 persones que podeu parlar a la vegada. Adéu, Gràcies, adéu. Josep. Adéu. Has vist que bé? Sí, pobre, que el teníem allà esperant. Ara paro aquí, Vale. Doncs m'ha encantat que m'expliqués com fer les videotrucades amb el mòbil. Saps què passa? Que avui dia el mòbil és tan complet. Ja. Pots fer tantes coses. L'únic que no sé és el TikTok. I això que el tinc instal·lat, Jo soc tiktoker, Maria. Què dius? T'ho juro. No m'ho puc No creure. pot ser que no sàpigues el TikTok. Ja quedarem un altre dia i ja t'explicaré. M'agradaria, Home. Home, m'ha fet molta gràcia, perquè està molt de moda i jo tinc l'aplicació, el que passa que no sé utilitzar-la. És una plataforma on hi ha diversos creadors de contingut i tu et trobes vídeos de 1000 coses diferents, des de vídeos de gatets, vídeos de comèdia, vídeos de... Per això no és això que ballen i tal. Sí, també ballen. Jo, per exemple, canto. Ah, Jo faig traduccions de cançons al català, faig versions molt i bé. les penjo, sí. I jo ballo de tot, Sí. Sí. Jo li veig molt de futur. És que si ja m'ha dit que tenia Instagram i a l'Instagram jo el veig bastant més difícil d'utilitzar que el TikTok i com és ella, és que podria fer un compte només d'explicar coses d'aquestes del Consell i ella parlant, reivindicant, és que la veig molt reivindicativa i que a més és molt bona comunicadora. Ara has de fer compte de TikTok també. Em sembla que sí, Home. Ja m'ho explicaràs, Home, i tant. I graveu les reunions, graveu balls així per fer aquí. Estaria bé, estaria bé. Recorda que tots els capítols de l'Altaveu estan disponibles a la pàgina web de FibraCat TV i a les xarxes socials.